No sé quant de temps vaig necessitar per aprendre l'inquietant art d'anar en bicicleta. Només sé que ho vaig fer tot sol, amb una barreja de passió i odi, amb la bicicleta de la meva mare, al bosc, en un congost de parets escarpades on ningú no em podia veure. El camí estava tancat a dreta i esquerra amb unes parets tan perpendiculars que constantment m'hi podia repenjar, i si queia ho feia sobre fullatge o sauló. I de cop, després de moltíssims intents fallits, d'una manera sobtada i sorprenent, sabia anar-hi. Em movia lliure sobre les dues rodes malgrat totes les meves reflexions i el profund escepticisme. Una sensació desconcertant i una gran alegria. A la terrassa de casa i a l'herber il·limitat vaig passar la prova de la bicicleta davant de tota la família. Vaig recollir-hi els aplaudiments dels meus pares i la rialla escandalosa dels meus germans. Al final, el meu germà em va instruir sobre els principis normes del codi de circulació. En primer lloc, en aquell que diu que sempre s'ha de circular ben a la dreta, i em va definir la dreta com la banda on el manillar té el fre de mà. Des d'aquell moment vaig anar un cop a la setmana tot solet a classe de piano a ca la senyora Funkel, dimecres de 3 a 4 de la tarda. Naturalment, el càlcul de 13 minuts i mig que havia fet el meu germà en el meu cas no serviria de cap de les maneres. Ell tenia 5 anys més que jo i tenia una bicicleta amb el manillar de curses i 3 marxes. Per contra, jo havia de pedalar dret sobre la bicicleta immensa de la meva mare. Encara que m'abaixessin del seient fins a baix, de tot no podia seure i alhora posar els pedals als peus. O bé havia de pedalar o bé seure, i això em forçava a circular d'una manera extremadament ineficaç. Cansada, com es pot suposar, i ridícula. Havia d'arrencar posant-me dret sobre els pedals i quan la bicicleta ja corria m'asseia al salló molt insegur, apuntalant les cames ben lluny o plegant-les ben amunt fins que perdia velocitat. I aleshores havia de pujar els pedals que encara giraven i agafar nou impuls. Amb empentes i rodolons aconseguia fer el camí des de la casa, travessant tot Ovensien, fins a la casa de la senyoreta Funkel, en 20 minuts justos, si no passava res. I hi havia molts incidents. Passava exactament això. Jo sabia pedalar, conduir, frenar, pujar i baixar, etc. Però no sabia ni avançar a un altre ni que m'avancessin, ni atrapar algú. Així que sentia el més mínim soroll de cotxe, davant o darrere, frenava en sec, baixava i esperava fins que l'auto havia passat. Si altres ciclistes m'apareixien davant, m'aturava i esperava fins que ja els tenia lluny.